Estimo la quietud dels jardins i les mans inflades i vermelles dels manobres. Estimo la tendresa de la pluja i el pas insegur dels vents damunt la neu. Estimo els arbres amb dibuixo de llebre i la quietud dels capvespre vora l'estufa. Estimo les nits inacabables i la gent que s'apressa sortint del cinema. L'hivern no és trist, és una mica malenconiós, d'una malenconia blanca i molt íntima. L'hivern no és el fred i la neu, és un oblidar la preponderància del verd, un recomençar sempre esperançat. L'hivern no és els dies de boira, és una rara fragilitat de la llum damunt les coses. L'hivern és el silenci, és el poble en silenci, és el silenci de les cases i el de les cambres, i el de la gent que mira rere els vidres, com la neu unifica els horitzons i ho torna tot colpidorament pròxim i assequible.